Aquesta pesseta en paper de l'any 1937 és un dels documents més emblemàtics de quan Riells del Fai tenia ajuntament. Una autonomia municipal que amb la dictadura es va perdre, però que dimarts que ve tornarà a fer un pas endavant. El poble de Riells tornarà a acollir un ple municipal 75 anys exactes després que s'hi fes l'últim. Serà un ple extraordinari i servirà per constituir el Consell del Poble de Riells del Fai. El Consell de Poble el formen representants polítics de l'Ajuntament, és a dir, regidors electes, representants de les entitats del poble i després persones a títol individual que vulguin treballar i gestionar temes municipals que són escollits després amb signatures per part dels propis veïns. De moment, dimarts es constituirà el Consell, però encara no se sap qui són aquestes persones que el formaran. A l'hora de tirar endavant aquesta entitat participativa, l'Ajuntament de Bigues s'ha emmirallat amb altres entitats de la comarca, com són els Consells del Poble de Llerona, Marata o Corró d'Amunt. I al final és ordenar el mateix que ja gairebé s'està també fent, és a dir, ja hi ha una comissió pròpia de festes per Riells, s'integra, aquesta comissió podrà continuar existint havent-hi el Consell de Poble. No és de ser el Consell de Poble per ser de la comissió de festes, però és aquesta figura intermitja entre l'Ajuntament i tot allò que fa referència a Riells en els aspectes més relacionats directament amb les persones, que són els temes de cultura, el tema dels serveis, el tema dels manteniments, tot allò que puguem entendre que podria fer un ajuntament en el seu moment i amb el mateix esperit amb què estem treballant també per la constitució d'una MD. Fa 2 anys i mig, Bigues va constituir una comissió municipal dedicada a tirar endavant una entitat municipal descentralitzada, una MD, per Riells. Un procés que s'ha trobat amb moltes traves burocràtiques i que no és tan immediat com creien. El Consell de Poble, que es reunirà cada 2 mesos, no acaba amb aquest procés.